Les caigudes a l'hospital es poden evitar si tots ens en fem responsables. Hi ha factors que augmenten el risc de patir una caiguda. Per tant, s'ha d'estar alerta si és una persona de més de 65 anys, es pateix desorientació o confusió, o bé s'està prenent una medicació determinada. Per a qualsevol dubte, consultin l'equip assistencial. Vagi amb compte si té mala coordinació o manca de força o debilitat a les cames o als braços. Si ha patit alguna caiguda anteriorment, estigui alerta. I vigili sobretot si té problemes de continència d'orina o fecal o si té problemes de visió o auditius. Per evitar caure durant la seva estada a l'hospital, segueixi aquestes indicacions. Demani sempre ajuda davant de qualsevol símptoma de mareig. Prenguis el seu temps quan es mogui i per aixecar-se del llit, asseguis a la vora uns minuts abans de posar-se dret. Utilitzi les ulleres o l'audiòfon si els necessita. Eviti caminar amb sabatilles, mitjons o sabates amb taló i posis correctament un calçat tancat. No s'agafi el tovalloler o els poms de les portes. Procuri no desplaçar-se si el terra està moll. Eviti córrer per anar al bany i premi el timbre si li cal ajuda. Els familiars i amics també poden ajudar seguint les recomanacions dels professionals i col·laborar en la prevenció. Deixin el mobiliari de l'habitació ordenat perquè no dificulti la deambulació i els estris personals a l'abast del pacient. Quan surtin de l'habitació, si les baranes del llit estaven apujades i el llit abaixat, els han de deixar igual i avisin el personal d'infermeria si així els ho han indicat. Si tenen dubtes per mobilitzar el pacient, consultin el personal d'infermeria. Esperem que no passi, però si cau a terra, demani ajuda i mantingui la calma. Després de demanar ajuda i si se'n veu capaç, posis boca avall a 4 grapes i busqui una superfície on agafar-se. Recolzis en el peu del seu costat més fort i aixequis ajudant-se amb els braços. Una caiguda es pot evitar si tots ens en fem responsables.